Alcoy y Cocentaina. María Sánchez es la maestra de ceremonias. ¿Qué enfrentará estos dos pobles alacantins históricamente? Ahora lo comprobem, mirem. Dos capitals de comarca molt pròximes, amb molta cultura en comú, però amb dos punts de vista diferents. Alcoy i Cocentaina seran les protagonistes del duel de pobles d'avui. Estaran molt enfrontades? Vegem què diuen al carrer. Un poquet d'enveja, uns d'altres. M'agrada més Cocentaina, què vols que et diga? El caràcter de la gent... Vol dir que caragols, arrastrats i tot això. Va, tots dient socarrats. Què té Cocentaina que no tinga el coll? El cafè. Això no ho he pensat mai jo. Pues l'africana de Cocentaina és més antiga i quasi segur que està millor. Això de l'africana ho he de comprovar jo. Si así fa l'olor a pelicana alcoyana, ¿no? Sí. Sofríes lo que es el ajo y echas el bacalao que ya está desalado. Y la dejas confitar. ¿Y quién es la diferencia con la pelicana de Cocentaina? Yo la hago siempre igual. Ah, pero que eres de Cocentaina. Sí, sí. Sí, sí. Mira, s'ha trencat alguna cosa, algú s'ha espantat per ahí, eh? Y hay algunos que ponen capellà. ¿Y tú eres més de bacallar o de capellà? Yo bacalao. ¿Y has de tornar esta nit a dormir allí, a Cocentaina? Igual no te deixen entrar, eh? Este es el ruido que tiene que hacer. La veritat és que està molt bona, eh? La pelicana alcoyana ni se va callar, eh? Però encara no he tastat jo la de Cocentaina, sinó que me'n vaig a tastar-la. Ui, lo mismo aparece que desaparece. Ui, no sé com ho fa Bisbal sempre. Quin mareig. Ara el toca fer el tast de la pelicana de Cocentaina. En el nostre cas, cultivem les bajoques en el nostre terreno. La fem en capellà torraet a la flama. Els alls estan fregidets perquè fa ja un crunch extra al de la bajoca. I la pelicana de Cocentaina és millor que l'alcoyana? Bueno, si te dic la veritat, jo soc d'Alcoy. Vols dir? Sí. Sí? Aleshores... M'agrada més la de Cocentaina. Vinga, va. Però les dues estan bones, eh? Sí, això no n'hi ha dubte. Mira, si n'hi ha empat i prou, ja està bé. Cocentaina, la fira de tots sants i així posen moros i cristians, penso jo. Si parlem de festa, m'agradaria sentir-me com en festa, no? Com està gent. Pues igual això t'ajuda. El cabo és el que va davant de l'esquadra i tindries que anar cadenciosament moent l'arma i saludant. Al so de la música, efectivament. Al so de la música. Espera, que la posem, eh? Ara, ja tenim marxa mora. Què té la festa d'Alcoy, de moros i cristians, que no tinga la de Cocentaina? El més que cridanera és la seva antiguitat, no? Que som, doncs, bueno, som la primera festa de moros i cristians, la primera declarada bé d'interès turístic internacional, la primera declarada bé immaterial cultural de rellevància de la Generalitat Valenciana. La marxa de Paquito el Chocolatero, això ja... No té nom al collà, eh? El va fer un compositor quan està, efectivament. Xico, no se pot tindre tot. Vostè ha de ser Gustavo Pascual, el fill de Gustavo Pascual, el compositor culpable de Paquito el Chocolatero. Efectivament. I no era alcoyà? No, no, clar que no. Estem parlant de Cocentaina. És de veres que Paquito el Chocolatero és la més reproduïda de tota Espanya. L'ESGAE diu que sí, i jo m'atreviria a afirmar el que diu l'ESGAE, perquè una banda que està fent un passacalle i toca per aquest xicolor un xocolatero, això no ho declara. I això no... Això no paga. Bé, això és el de menys, no? L'orgull i la satisfacció que ho toquen, això no hi ha qui t'ho lleve. Això no té preu. Això no té preu. Vostè el ballaria amb mi? Doncs no, perquè així no es balla. El passadoble està fet per festes de moros i cristians. Vinga, va. Però tenen que anar amb tot el mateix pas i això és la forma de desfilar per aquest xocolatero. És que a mi m'hi se'l ball. Ja, això és l'èxit del passadoble. Hey! Hey! Ha, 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 ha.